Jo el que puc dir és que, tal com va dir el president de la Corporació Catalana, el senyor Brauli Duart, l'ERO sempre és l'última, ha de ser l'última alternativa. I jo crec que abans ens queda molta feina per fer. Hi ha un compromís de l'antiga direcció que, naturalment, nosaltres ens hem de fer nostre amb els treballadors d'aquesta casa pel 2012 i nosaltres no contemplem una reducció de plantilla en aquest 2012 i, per tant, aquest compromís i el renovo en aquest sentit. Vemos aquí una reacción muy marcada a esta pregunta. Es decir, que sin ningún lugar a dudas ha mentido, no nos ha dicho la verdad.